Senyor Benavent, té vostè la paraula. A veure, l'acord que diu vostè de 10 últims minuts abans de la mesa perdó, és el resultat d'unes 14 o 15 reunions dalt les tinc totes i ens solen reunir-nos prou sovint en els sindicats. Aquestes coses puntuals em van sol·licitar que per favor anaren al conveni si podia ser, jo vaig acceptar, vaig dir que sí. Quan tinguem una cosa de més pes, perquè com bé ha dit el senyor Boronat, estem parlant de coses que ells van dir, bueno, aquestes coses que tenim en el pacte i que vostès havien de ser sabedors que això estava en el pacte, passar-les al conveni, tindries algun problema? Jo ningú, no sé, estan al pacte, podem parlar en el conveni, si la delegació del govern no diu res, doncs no n'hi ha ningú problema. I així es va fer i no n'hi ha més. Quan tinguem algo consistent que ja vam quedar en la mesa, que serà llarg, perquè serà difícil de trobar sobretot els objectius d'incentivar la productivitat. Això va ser-nos molt difícil, ja ho vam exposar i vam dir que seria molt complicat. Quan tinguem algo de més pes que pugui afectar més, no es preocupen, que jo seré el primer en avisar-los a vostès. Mentre anem parlant, com si digueres, de la palla, doncs no crec convenient que vinguin vostès així 2 o 3 vegades per setmana, però bueno, és la meva manera de fer les coses i crec que és la correcta. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Benavent. Abans s'ha parlat precisament d'assumir responsabilitats i és el que fem com a govern, el que fa el regidor de personal és assumir aquestes responsabilitats de negociar en els sindicats, per descomptat negociar en els sindicats que tenen ganes de negociar, perquè no sé si saben que hi ha sindicats que no tenen ningunes ganes de negociar, simplement tenen interès en tirar a pleit tot allò que acorde la mesa de negociació. Per tant, gràcies, senyor regidor personal, per assumir aquesta responsabilitat i perquè la gent del públic i la gent que ens escolta via streaming sàpiga de què estem parlant en aquest conveni. Són de 2 coses, vull dir, totalment assumibles. La primera, les ajudes socials que paga aquest Ajuntament als treballadors que tenen fills en diversitat funcional. Abans es feia mitjançant un pacte i ara va fer-se mitjançant conveni, totalment legalitzat, totalment passat per ple i totalment fiscalitzat per la delegació del govern. O sigui, estem blindant als treballadors les ajudes socials i per altra banda estem llevant poder a aquesta alcaldia en l'atorgament de productivitats. Vostès saben que aquesta alcaldia i també la regidoria de personal per delegació de l'alcaldia tenen la possibilitat de donar productivitat a treballadors municipals per especial rendiment, esforç, dedicació, i així el que estem fent és llevar poder a l'alcaldia per a fer això i deixar participar en aquestes decisions als sindicats abans de prendre una decisió en un determinat lot. O sigui, jo crec que això probablement siguem l'únic ajuntament que ho fem en tota la comunitat valenciana. Dic perquè tothom sàpiga que les propostes que portem així són totalment assumibles i totalment raonables. Vots a favor de la proposta? Abstencions? S'aprova amb els vots a favor del grup Compromís Acord Ciutadà.